El pacient rep el missatge i té aquesta aplicació, on per una banda hi ha els consells, se'ls obre un PDF on hi ha les recomanacions per l'aïllament a casa i també les preguntes més freqüents que estan fent. Si els tornarà a fer una altra prosis, quan podran tornar a treballar, etc. Per altra banda, quan entren a l'aplicació, es veu aquí el dia a dia de cada seguiment i apretes el dia que toca. I comencen les preguntes, si es troben millor o no, si han tingut febre, si tenen dolor al pit, si els costa respirar i si tenen diarrea. Un cop han fet això, s'envia i reben el missatge de si ha sortit bé o no ha sortit bé. En aquest cas hem dit que tenia dísnia, per tant recordi que si empitjora molt ha de trucar a urgències o trucar al telèfon. Per altra banda, si no, se'ns posarem en contacte. I això és el que tenen cada dia.